entenc que un dels principis fundacionals d'ací era intentar aglutinar els independentistes. Com veus aquest procés? Perquè ara per ara, diguem-ne, massa èxit no crec que hagi tingut, no? No, efectivament, però això va ser, diguem-ne, la primera solidaritat. Quan dic la primera solidaritat no em refereixo a la de 1906, sí? Sinó en la crida inicial que va fer, o sigui, més arqueologia que una altra cosa, a efectes de que si fes una candidatura formada per tots aquells que havien votat al Parlament de Catalunya per, ja en tres ocasions en aquell moment, després n'hi ha hagut una quarta, sobre i a favor del dret d'autodeterminació de Catalunya. Això no va tenir acollida, és a dir, ni Esquerra, ni Iniciativa, ni Convergència, que eren els partits parlamentaris en aquell moment, ho van acollir i es van negar, amb la qual cosa el que van fer va ser fer una alternativa electoral, és a dir, llavors quan ja van fer solidaritat com a partit polític, com a coalició, per presentar-se a les eleccions. Per tant, les propostes sempre, aquesta va ser la proposta inicial, a partir del moment que n'hi ha negativa, llavors és competència electoral. I d'ara endavant com ho veus? No, d'ara endavant, a veure, és que d'ara endavant... jo el que veig en això és que n'hi ha una situació en la qual fonamentalment el que passa és que, per parlar-nos dels embuts, que Esquerra no ha paït, ni ha assumit, ni està disposada a perdre el monopoli de ser l'única força independentista amb presència institucional, especialment parlamentària, també en els ajuntaments, però sobretot parlamentària. I per tant, és que això va a principis de l'any passat, precisament, en una ponència que van aprovar Tresserres, amb el suport d'en Ridao, ja autoritzava com que s'havia d'acabar a les noves marques de l'independentisme, deia ara que són dèbils, i en conseqüència d'això aquesta és la situació que impedeix ara com ara cap mena d'acord, tant de les eleccions espanyoles com, en molts casos, les eleccions municipals. I per altra banda, les CUP, és a dir, estem parlant de forces polítiques que ja estan consolidades. Esquerra, evidentment, està consolidada, les CUP està consolidada, Solidaritat està consolidada, i per tant, a partir d'aquí la línia serà, si és el cas, la d'arribar a acords puntuals o d'arribar a acords més amples en una situació electoral o d'actuació fora de les eleccions. Però mentre Esquerra tingui aquesta mentalitat és molt difícil perquè, clar, no vol donar la credibilitat que es genera ni tan sols el diàleg quan estàs pensant que el que has de fer és acabar amb les altres forces polítiques. La seva posició és la de voler recuperar el monopoli. Perdó, la nova direcció d'Esquerra continua igual, no hi ha hagut cap canvi en aquest sentit? No n'hi ha hagut cap canvi. A banda, la nova direcció d'Esquerra és en Junqueras, perquè tota la resta de la direcció d'Esquerra és també la mateixa. Tota l'executiva d'Esquerra és la mateixa, tota la permanent d'Esquerra és la mateixa, i l'únic canvi que n'hi ha hagut és el d'Oriol Junqueras, i la posició és exactament la mateixa. Això ho vam veure les eleccions, en les negociacions que es van fer de cara a les eleccions espanyoles, i posteriorment, és a dir, no n'hi ha cap mena d'actuació conjunta ni n'hi ha cap mena de diàleg específic. Per exemple, parlamentàriament, nosaltres no arribem a acords i presentem coses conjuntament, de vegades amb Iniciativa, però amb Esquerra no, perquè Esquerra no s'hi nega el diàleg. Perdoneu. Aviam, a mi em preocupa el plantejament aquest que fas i la presentació aquesta que fas com d'enfrontament. Jo fa 25 anys que estic militant a Esquerra i no comparteixo el teu punt de vista, jo no crec que ens haguem d'enfrontar. Jo estic fart de ser independentista, jo el que vull ja és que d'una vegada per totes siguem independents i el que tinc clar és que hem d'anar tots plegats. I a mi em preocupa molt poc sota quina sigla vagi cadascú, mentre tinguem tots clars l'objectiu i siguem capaços de treballar i de posar-nos d'acord i d'avançar cap a l'objectiu. Em sembla que ja són masses els fets que s'estan produint i masses els arguments que tenim. Tenim ja massa raons per voler que el nostre projecte sigui ja una realitat. Ho necessitem, és imperiós. I em preocupa que el discurs sigui que ens haguem d'estar enfrontant o que es parli que un vol, que l'altre no vol. Hosti, crec que per aquí perdem el temps i per aquí l'únic que fem és permetre que Convergència, amb la que hem de comptar perquè per la majoria social que necessitem hem de comptar-hi, doncs només permetem que vagi fent la seva viu-viu, que vagi pactant amb el PP pressupostos i tancant ambaixades, etc. I mentrestant nosaltres, a pesar que el Cardús avui deia que realment potser som una majoria social més gran de la que nosaltres mateixos ens pensem, mentrestant nosaltres ens deixem anar trepitjant i deixem que les coses no avancin.
em preocupa aquest plantejament que fas. Hosti, ens hem d'estar preocupant de si un vol, de si l'altre no vol? No, hosti, posem-nos d'acord amb objectius comuns i avancem. A mi, de veritat, em preocupa molt poc que sigui amb les sigles de solidaritat, amb les sigles d'Esquerra o amb les que siguin. Però vinga. Sí, sí, no, ja ho he entès, ja he entès. És que més que una pregunta és un al·legat, ja ho he entès. He parlat de confrontació electoral, és a dir, si no et presentes... No, no, si no et presentes junts... No, escolta, a veure, si no et presentes junts a les eleccions, et presentes per separat i llavors hi ha confrontació electoral, que jo és el que he parlat. És l'expressió que utilitza, confrontació electoral. I segona, aquesta unitat per a què? Per a què? O sigui, jo convidaria a veure els documents de les negociacions de cara a les eleccions espanyoles, que a més són unes eleccions totalment secundàries, en les quals cada proposta que feia Solidaritat de centrar el programa en la proposta d'independència, la propaganda de la independència, la defensa de la independència, per tant, la no col·laboració amb les institucions espanyoles en el Congrés dels Diputats, Esquerra s'hi negava sistemàticament. I com saps, el programa electoral d'Esquerra, les eleccions espanyoles, l'expressió independència no sortia ni de les 36 paraules més buscades, que més sortien. I la proposta concreta d'independència de Catalunya sortia en la proposta número 75. És a dir, per a què? Per a què és? Per a donar suport a Convergència a efectes de que Convergència... Parlo ara i jo no voldria entrar en aquest tema, no he vingut aquí a parlar d'Esquerra, però ja que preguntes contestaré. Per a donar suport a Convergència als pressupostos de les retallades a canvi de que no ho faci amb el PP? Nosaltres amb això no juguem. Nosaltres fem oposició independentista. No juguem a... Miri, és que no estem d'acord, però el que volem és influir perquè no sigui tan dolent. No juguem a això. Aquesta és la línia d'Esquerra. Línia molt legítima, eh? No estic descalificant-la, és que estic dient és que és una altra. És a dir, Esquerra què va fer durant el tripartit? El mateix que està fent ara amb Convergència, que és més val estar amb el govern a dintre o més val col·laborar amb el govern des de fora a efectes d'influir, a efectes de millorar, a efectes d'empènyer-los cap aquí, a efectes de que no vagin amb els altres. Molt bé, bueno, perfecte, però no és aquesta línia de solidaritat. La línia de solidaritat és o bé es forma un govern de transició a la independència i aleshores hi serem a dins o a fora donant suport a aquest govern o bé, si no, oposició des de l'independentisme. No col·laboració amb l'autonomisme per millorar l'autonomia o, la pitjor situació ara encara, que serà per evitar que l'autonomia encara sigui pitjor de la que tenim ara. A més, nosaltres no juguem. Per tant, aquí hi ha dues estratègies clares diferenciades, que és el mateix cas que li passa a l'SCUP, que té una estratègia clara diferenciada. Aleshores, per a jugar a... Mireu el que ha passat amb els pressupostos. Per jugar a això, Solidaritat no hi és. Solidaritat no està disposada a jugar a fer millor autonomisme, a avançar en l'autonomisme, a que l'autonomisme es consolidi, a que el si no depengui del PP perquè llavors estigui... No, no és aquesta. No és aquesta la nostra línia. Ni és la d'anar-hi al Congrés dels Diputats simplement per ser-hi al Congrés dels Diputats sense anar-hi amb una proposta de trencament independentista. No ho és, però això no n'hi ha acord. Sigui l'estratègia d'Esquerra, sincerament. Bé. Anem a buscar la manera de treballar plegats, hosti. No crec que haguem d'estar buscant en què ens diferencia. No, és que no busquem, no, perdona, és que no busquem en què es diferencia. Nosaltres som una força política que té una línia molt clara. El que li agradi, li agrada i la vota, i el que no, no. No és que hem de buscar què. Nosaltres no som una diferència respecte a Esquerra. Aquest és el plantejament de base que està viciat. El de considerar Esquerra, que ells són el pal de paller, i la resta són satèl·lits que van al seu voltant, no és el cas. Ni per part de l'SCUP ni per part de Solidaritat. No és, ni ho és ni ho serà. Està bé, evidentment Solidaritat neix com un moviment, de moviment, de crida, passa el fet de que els partits grans, diguem-ne, no s'hi sumen partits petits, i recentment s'ha sumat algun altre, amb entrades i sortides, que tothom coneix, però, de fet, no hi ha més cera que la que crema i totes les ceres a l'altar i ens falta, o faltaria, perquè aquest partit realment pogués ser més significatiu, més volum de votants. I això potser ajudaria a moure els altres partits, perquè evidentment hi ha independentistes a Unió Democràtica i fan manifestos, hi ha independentistes a Convergència, hi ha independentistes, per suposat, Esquerra Republicana, Reagrupament, n'hi ha a molts llocs d'independentistes. Però perquè Solidaritat creixi, penso, des del meu punt de vista, és que ha de ser un projecte més creïble. Tu, al fons, què penses que hauria de fer Solidaritat per guanyar credibilitat? Jo crec que el que està fent, que és la de treballar, la de crear xarxa territorial i sectorial,
la de fer una oposició clara, documentada, fonamentada a l'autonomisme. És a dir, per nosaltres l'autonomisme no és una cosa a millorar, per nosaltres l'autonomisme és una cosa a liquidar. Això que quedi clar, és a dir, no estem parlant de el que volem és autonomia plus, o el que volem és concert, o el que volem és confederació, o el que volem és no sé què. No, el que volem és independència. Per tant, l'autonomisme no és, i l'autonomia no són les nostres institucions, no és el nostre projecte, no és el nostre objectiu, no ho és. Per tant, és marcar aquesta línia, que és el que a tot arreu d'Europa i a tot arreu del món democràtic en el que s'ha arribat a la independència per vies democràtiques, a tot arreu, sempre ha estat per això. Sempre ha estat perquè els partits, el partit o els partits que anaven a la independència i que feien de la independència el fil conductor del seu programa i del seu objectiu, i per tant les polítiques anaven al voltant d'aconseguir la independència, no la enumeració número 75 d'un programa electoral, aquells partits han guanyat les eleccions i a partir d'aquell moment formen govern. I el govern és el govern de transició a la independència, ho estem veient davant dels nostres propis ulls al Quebec, com es va veure fa uns anys, en un període més curt i també més llunyà, en el sentit cultural i en el sentit d'informació, a Montenegro o en el seu moment al Quebec, amb un resultat que va ser que no, que va ser la decisió de no, en els altres està la decisió de sí. Aleshores, és aquesta la línia. Si la línia, en canvi, és la de sempre del catalanisme autonomista, la de sempre, que és la de arribem a acords amb el govern espanyol, perquè així, a canvi de que arribem a acords amb el govern espanyol, o bé no ens faran tan mal, que és aquesta temporada, la cantinela que vindrà en aquesta temporada, o bé aconseguirem coses. I aleshores venen aquestes reivindicacions, que mireu com que les que fa Convergència i Unió són totes de fa 20 anys. Perquè gràcies a això tenim els Mossos, tenim TV3, tenim l'immersió, sí, fa 25 anys. Els últims 25 anys, algun peix més al cove per a poder-ho dir? Aleshores, aquest és el canvi de línia. El canvi de línia és aquest. És a dir, què va fer la Lliga? En el sentit estructural, què va fer la Lliga durant l'època de la monarquia? El mateix que va fer Esquerra a l'època de la República, el mateix que va fer Convergència i Unió a l'època de la democràcia, o la pròpia Esquerra, que és, tinguem acords amb el govern espanyol corresponent a efectes de o que no es facin tant de mal o tenir contrapartides. No és aquest el nostre joc. Aleshores, el problema és aquesta. El problema és que si optes per això, llavors no pots participar en la gestió de l'autonomisme. No pots participar en la millora de l'autonomisme. Per aquesta raó, per exemple, parlant d'aquestes coses, ja que perseguiron el tema anterior, en tota la qüestió del pacte fiscal, en la línia del concert, bueno, que va ser inicialment, recordeu, perquè allò va, sí. Això és aquesta afició tan autonomista catalana, no catalana, autonomista, d'anar modificant les paraules i convertir-les unes altres. Aleshores, allò que va començar en un concert econòmic, després es va convertir en el pacte fiscal en línia del concert econòmic, després es va convertir en el pacte fiscal i es veu que el dia d'avui s'ha convertit en el paquet d'impostos. Bé, bueno, doncs, en tota aquesta línia no n'hi ha hagut cap conversa, per part d'Esquerra ni per part de Convergència, amb nosaltres de cara a tractar aquesta qüestió, ni cap ni mitja. Cada vegada que hem anat a parlar amb Esquerra o amb Convergència d'aquesta o de qualsevol altra qüestió, la resposta és que no. I parlo ara d'altres coses concretes, específicament que es fan en el Parlament. Aleshores, una proposta en la qual nosaltres el que indicàvem era que teníem tres línies vermelles, i en aquest cas nosaltres quan diem que una línia és vermella, ho és. Per això no vam votar a favor. Que era la primera, que s'incloïen tots els impostos i les cotitzacions socials. És a dir, res de parlar de tributs, que és una paraula molt genèrica, i que cap tot o no cap res. I per tant entren després aquestes coses del paquet i de tal, sinó d'impostos, taxes i cotitzacions socials. D'això la resposta, però ja en comissió, sense que hi hagués cap mena de conversa prèvia, va ser que les cotitzacions socials de cap manera, que això no s'incloia. Us recordo una cosa, per si algú, que en el seu moment el punt bàsic de la reforma de l'Estatut Basc presentada per la Cali Barretxe, abans del procés de la consulta, parlo del que es va dir el Pla Ibarretxe, que era una reforma de l'Estatut d'Autonomia, era aquesta, era que les cotitzacions socials entraven i passaven a ser gestionades, i com a conseqüència també les pensions de la Seguretat Social, per part de les diputacions forals i per part del govern basc. Això estem parlant de l'any 2002, 2003, o sigui, fa com 10 anys. Doncs ara es va dir que de cap manera les cotitzacions socials. Amb això ja estem, diguem-ne, no mirant uns 2.500, 3.000 milions d'euros d'espoli, de robatori espanyol, en les cotitzacions socials que es paguen a Catalunya. La segona qüestió que vam plantejar va ser, i a més ho van dir en el plenari, i vam rebre el vot en contra d'Esquerra, que era dues coses. La primera, que es fes una consulta prèvia. No plantegen, no és la seva tesi,
que això no té problemes constitucionals ni legals, sinó que és una qüestió de voluntat política, que és que el govern espanyol tingui la voluntat política de fer-ho, doncs anem-hi amb la màxima força. La màxima força, que és el 90% del Parlament amb l'Estatut, ja es va veure pel que serveix. Per tant, posem-hi més força, un referèndum previ, una consulta prèvia, i que vagi, per tant, a la força del poble. Això, si bé Esquerra inicialment va dir que no, després va dir que sí, més endavant, Convergència sempre s'ha negat. Sempre ho ha deixat en una ambigüetat més absoluta de no descartar, però res, cap compromís. I la tercera, que és la de dir, home, ja que juguem a ser una comunitat autònoma espanyola, juguem, en sèrio, a ser una comunitat autònoma espanyola. Per tant, no juguem a ser Múrcia, juguem a ser Navarra. Per tant, les propostes que aprovi el Parlament de Catalunya de concert econòmic es sotmeten al govern espanyol i a les Corts espanyoles per acceptar o refusar, no per a negociar. Què és el que fa Navarra? No, no, què és el que fa Navarra al règim constitucional espanyol? Perquè n'hi ha de tot. Vols a la comunitat autònoma? Fantàstic, juguem-hi a la comunitat autònoma, però de debò. Per tant, vol dir sí o no. Que és com, com el concert econòmic, com l'establiment dels cupos, com els amojeramientos del fuero de Navarra s'aproven a les Corts espanyoles, en lectura única i sense esmenes. No hi ha més que sí o no. I això també s'hi van negar. Per tant, per començar un procés que ja sabem com acabarà, escolteu, si és que ja si la broma aquesta ja l'hem vista, si és que és tot repetit, és tot repetit. Aleshores, volem que passin coses diferents, fem coses diferents. Però el fer coses diferents no vol dir anem a aconseguir que gràcies a que li donem un suport al govern puntual, que home, no està per la independència, però els arrosseguem cap a no sé què, no sé quantos, com els socialistes o com Convergència i Unió, doncs col·laborem a efectes de que les coses no siguin tan crues i que milloren. No és el nostre joc, no és. Ja, aquí, una paraula demanada. Perdó, és que aquesta cadira és com una mena de... com una mena de cosa en bloc. Bé, les enquestes diuen que hi ha una majoria social que votaria a favor de la independència. I sembla ser que aquesta majoria, mica en mica, va creixent. Com creus que es podria transformar aquesta majoria en un moviment explícitament cap a la independència? Perquè, clar, no crec que en aquest moment es pugui considerar que aquesta majoria aniria a parar amb un sol partit. Però, en canvi, aquest diguem, coixí, aquesta societat civil, aquesta societat que creu que sí, que s'ha d'anar endavant, com creus que es pot articular en aquests propers anys? Però nosaltres creiem dues coses amb això. Entre altres coses perquè molts venim d'això. Molts de solidaritat venim justament de moviments socials, cívics, actuacions populars, etc. És que per arribar a la independència, en el cas de Catalunya, en general, però en el cas de Catalunya concretament, que és en el que estem, cal combinar dues coses. Una mobilització popular ampla. I ahí és on entren totes aquestes iniciatives. I una segona, una presència institucional que esdevingui majoritària. Que són les dues coses necessàries. Perquè algú creuria ara que si ara estiguessin dient no, és que les enquestes a Escòcia donen que el no sé quants per cent, la majoria clarament, com ara les darreres de Catalunya, 40% a favor, 20% en contra i un 20% de no sap, no contesta. Algú creuria que això obri un procés d'independència a Escòcia si el govern d'Escòcia el tinguessin els laboristes i els liberals? O si els tinguessin els laboristes amb el Partit Nacional Escocès com a segona força dins del govern? O els tinguessin els laboristes amb el suport des de fora del Partit Nacional Escocès a efectes de que els pressupostos no es partessin amb els conservadors, sinó amb ells? Ningú parlaria d'independència d'Escòcia, no es plantejaria l'independència d'Escòcia. O sigui, la independència és un acte polític. I com a acte polític comença a partir del moment que es forma un govern que ha estat votat i està legitimat per les urnes per obrir el procés d'independència. Per això no s'arriba sense una mobilització popular ampla. I ahir és on venen dues coses diferents. Jo, aquí no sé si pot ser mai agarrar una mica, però... és a dir, així com en el camp cívic sí que ahir no entren les sigles de partit i creiem que no han d'entrar les sigles de partit, per tant, que no han d'estar al servei, i això va ser l'èxit de les consultes al capdavall, que no han d'estar al servei de cap estratègia política de cap partit en concret, o sigui que va haver una separació clara, que la gent de partits hi estigui i col·labori, evidentment, això no... Però no, per aquesta raó, per exemple, nosaltres, o Uriel, o jo mateix, o el Toni Strubel, a partir del moment en què hem estat ja en una actuació política de partit, hem abandonat aquest camp. Perquè si no,
n'hi hauria sempre les temences, les recances de manipulació, d'utilització, etc, etc. Com ara doncs, la Comissió de la Dignitat, a la qual Toni Strubel s'ha dedicat els últims 10 anys, o com ara les pròpies consultes, etc, etc. En canvi, en el camp dels partits, ahir entra una altra cosa. Jo crec, i això ja és una anàlisi meva, a veure, a Catalunya n'hi ha una tendència, que ja fa més de 100 anys que dura, a una gran pluralitat de forces polítiques i institucionals. Jo no parlo ara en general de tots, perdoneu que miri cap aquí, però és que, claro, parlar amb algú sense mirar la cara queda com raro, i com que això ja dic que aleshores, que no perdi el fil amb això, que amb una llei electoral com l'espanyola, o sigui, Catalunya mai no ha tingut una llei electoral amb regles diferents de les espanyoles. Aleshores, amb la mateixa llei electoral espanyola, en els tres períodes històrics que hi ha hagut democràcia, més o menys, com a mínim democràcia electoral, això ha produït a Espanya concentració de forces i bipartidisme durant la monarquia d'Alfons XIII, durant la República i en l'actual període, i en canvi a Catalunya ha produït una dispersió de forces polítiques. Aleshores, tu trobes un Parlament com el de Madrid, que a efectes de tenir representació, és més fàcil tenir representació a Madrid que no al de Catalunya, en la qual n'hi ha PSOE i PP, i punt. Si de cas, alguna força, Izquierda Unida mínimament, o Unió Progreso i Democràcia que apareix i té d'un o dos o tres, o així, però és bipartidisme. És a dir, Espanya va al bipartidisme, igual que en el seu moment liberals conservadors, igual que el Front Popular la seda, etc. En canvi, a Catalunya, si mirem l'actual Parlament, mirem com n'hi ha. No hi ha 7 forces polítiques, sinó que dins d'aquestes 7 forces polítiques, 2 d'elles són coalicions i coalicions reals. És a dir, no coalicions estil PSOE-PSC, que ja sabem que és el mateix, sinó una Convergència i una Unió que, per aquesta crida a la Unió, doncs, escolteu, porten 30 anys junts, presentant-se sempre a les eleccions junts, fent-ho tots junts, i en canvi són dos partits separats, eh? Realment separats, amb estructures separades, amb ideologia separada, amb tot separat. El mateix entre Iniciativa i Esquerra Unida i Alternativa. És a dir, tenim 9 forces polítiques en un Parlament, amb una llei electoral que fa que en l'espanyol no n'hi hagi més que 2. Això què implica? Per les raons que sigui, que això ja seria molt més llarg, que els catalans tenen poca tolerància, per dir-ho així, a la discrepància amb el seu partit favorit, per dir-ho així. És a dir, un espanyol, àmbit PSOE, vota PSOE, malgrat que n'hi hagi moltes coses en el PSOE que no li agraden. Perquè l'alternativa és votar PP, entre altres coses. O quedar-se a casa. I un espanyol, línia PP, vota PP, per molt que n'hi hagi moltes coses que no li agraden del PP. És a dir, necessiten un plus de discrepància amb allò que fa el que fins aquell moment era el seu partit favorit per deixar-lo de votar. En canvi, a Catalunya, el deixar de votar un partit perquè no t'agrada una cosa és, si mireu comentaris d'internet, hi ha vegades en les quals és d'aquestes que resulta que n'hi ha hagut un que ha fet una declaració que diu això, o ja no els votaré, bueno, escolti, una cosa més global això, no? Que no només les declaracions d'un dia d'un senyor o d'una senyora. Això què implica? Que pensar que la independència a Catalunya, igual que en el seu moment l'autonomia, és a dir, que una transformació gran com és aquesta la farà un sol partit, crec que no és raonable pensar-ho, sinó que serà una suma de partits, o sigui, seran diversos partits els que aniran en aquesta línia. Per això també em sembla que no és convenient, de la mateixa manera que els autonomistes tenen diverses cistelles on dipositar els seus ouets, i els espanyolistes tenen diverses cistelles on dipositar els seus ouets, també els independentistes han de tenir diverses cistelles on dipositar els ouets, i no entregar-se a que la independència a Catalunya, el projecte d'independència de Catalunya, sigui patrimoni d'un sol partit, perquè llavors no hi arribarem mai. Sí, més que una pregunta és un matís sobre la que t'ha fet ell, i va amb la línia de la mateixa resposta que has fet tu. Què creus que hauria de passar perquè aquesta majoria o aquest gruix independentista que hi ha al carrer es traslladi dins del Parlament? Perquè el carrer hi és, tots els que han fet política al carrer ho sabem, tots els que han fet lluita independentista ho sabem, no està reflexat. Què hauria de passar perquè estigui reflexat al Parlament? Bueno, a veure, primer jo, que no és el mateix contestar una enquesta que realment aquesta sigui la teva opció política. Perquè, és clar, és com si ara, no sé, és com si ara, jo què sé, doncs jo et fes una pregunta de dir, i escolta, i a veure, i vostè, els macarrons com li agraden? Que hagin bullit un minut i mig? Doncs pues, pot ser que digui, pues, miri, jo és que mai no m'he ocupat d'aquest tema, però ja que m'ho pregunta, doncs pues, minut i mig. És a dir, les anàlisis sociològiques i les anàlisis dels politòlegs, per exemple, el Muñoz, en Jordi Muñoz, indiquen que si fa no fa, a Catalunya n'hi ha una quarta part, aproximadament, de gent
que està a favor de la independència i que per això per a ells és important. És a dir, que el projecte d'independència és el seu projecte, és el centre de la seva raó d'actuació política, cívica, social, etc, etc. Un percentatge, si fa no fa, semblant, un 25%, 20-25% contrari, i un gruix intermig que és majoritàriament pro-independentista, però que no s'ho... però que és, bueno, si m'ho trobo diré que sí, però que no està mobilitzada per això. És, diguem-ne, simpatia favorable. Llavors, per això dic que aquesta majoria mirem-la amb matisos. Això és una anàlisi. Ara... no, i dic, ara, això com es trasllada? Exacte. Això com es trasllada? Què hauria de passar perquè això es trasllades? Que la gent majoritàriament... Quin circumstancial s'hauria de... No, que la gent majoritàriament... és que, clar, és que són dues línies diferents. O sigui, tu a Catalunya, tu, en termes generals, tu estàs oferint des del punt de vista, des del punt de vista catalanista. O sigui, del punt de vista catalanista, del punt de vista nacionalista català, del punt de vista de la defensa dels interessos de Catalunya, dels catalans, com vulguis anomenar-ho, n'hi ha dues ofertes. Una, que és la de sempre. La de sempre. La de sempre no vol dir dels últims 30 anys. La de sempre des de les bases de Manresa. Les bases de Manresa ja anaven així. Les bases de Manresa era una proposta a la reina regent per a que la reina regent intervingués amb el govern per a que fes això i l'altre, el de més enllà, i per tant reina salva'ns del malvat govern de Madrid. És a dir, en aquesta trajectòria de 150 anys, aproximadament, una és la de sempre, que és la de voteu-nos per plantar cara, perquè som els de casa, perquè estem per vosaltres i perquè o bé aconseguirem coses o bé aconseguirem, diguem-ne, la línia Lourdes d'ara de que em quedi com estic. Perquè és la d'aquests dies i cada vegada s'anirà veient més. I la crida ja que està fent Convergència i que està fent Esquerra. És la de resistir enfront a un govern del PP. I hem d'estar tots junts, arraulits, per aguantar el xàfec, i ja, perquè ja tornarà a sortir el sol. Però mentre estan aquí tots juntets, per defensar el que tenim. Aleshores, una és aquesta. L'altra és la de dir prou d'aquest color, independència. I la gent encara vota majoritàriament la primera opció. Entre altres coses perquè la proposta política d'independència immediata, és a dir, no de la independència com a horitzó, com a somni, com a ideal, com a objectiu, però que ara, mentrestant, s'han de fer altres coses per preparar el camí, per preparar el terreny. O sigui, no estic dient que això sigui il·legítim fer-ho, ni que sigui una mentida, en absolut. És a dir, hi ha qui entén que no es donen les condicions, que ara com ara no, Catalunya no està preparada per la independència, perquè no hi ha una majoria social suficientment ampla, perquè els contraris tenen una posició la que haurien d'anar a això, perquè les majories han de ser molt grans, i aquí diu que, per exemple, s'ha d'unir Convergència i Unió, però aquí diu que també s'han d'incloure els del PSC, i que si el PSC no pot haver independència. Clar. És a dir, no, t'ho dic com a coses que es diuen i que es defensen i que es plantegen, que això ha de ser amples majories, i per tant que s'han de fer tota una sèrie de coses prèvies abans de. Recordo, per exemple, fa 8 anys, la proposta electoral d'Esquerra, de Convergència també, encara que menys, perquè a més era Esquerra el que feia anys que la defensava, era la situació insostenible, l'espoli fiscal arruïna el país al que hagués acabat, no aconseguim absolutament res, ni ha involució per part dels governs espanyols, ara ja van a recuperar les competències i acabar amb l'autonomia, tot això eren les històries de fa 8 anys. Per tant, quina és la solució? No es va dir la solució a la independència, es va dir la solució és un nou estatut. Després ha passat el que ha passat amb el nou estatut. Però el plantejament és el de fem alguna cosa en el marc espanyol sense posar-lo en qüestió, sense trencar-hi, sense crear un estat independent, que permeti que dintre de l'estat espanyol tinguem allò que tindríem si fóssim un estat independent. No tot, però, per tant, gestió d'impostos, una mica més, que és els aeroports per aquí, que també s'ha vist ara els aeroports com ha acabat, ara com ara, etc. Aleshores, aquesta és la línia que majoritàriament voten els catalans. Perquè l'altra, la de dir anem a la independència, és molt recent. És molt recent. És a dir, no n'hi ha hagut encara. Ara és quan estem en el canvi. Jo crec que això també té relació amb un procés històric, perquè això és el que ha passat a tot arreu. O sigui, a tot arreu, sempre, els moviments polítics independentistes no han començat mai en un país, mai no han començat com a proposta directa d'independència majoritàriament. Sempre ha estat autogovern, millora de la situació això, tenir institucions pròpies, participar en les institucions de govern, etc, etc. I només a partir d'un moment determinat, quan han vist que això no funciona, és quan han passat a l'independentisme i a la reclamació d'independència. A Catalunya aquest procés està passant ara perquè és el primer període democràtic que tenim.
democràtic llarg, consolidat, en la qual ara no tenim la temença de que ara entri la Guàrdia Civil aquí i a Vicent Partal li posi una multa de no sé quants milers d'euros que faci tancar la barraca, que nosaltres ens portin detinguts a comissaria i passem dos nits a comissaria. No, doncs això és recent de la història de Catalunya, escolteu, o sigui, és que això que ara presentem aquí com la normalitat, doncs fa 20 anys sí que passava. Sí, no, però parlo de Catalunya. Però per parlar en Catalunya, és a dir, aquí no tenim temença de que hi hagi una involució política radical. Però és la primera vegada que passa. Llavors, què havia passat abans? Home, que tot el que es gaudia inicialment d'autogovern, recordo que el primer era la mancomunitat, que era diputacions mancomunades, no és més que això, no era més que això. Mai no arribava a copsar-se per part de la gent que això era una via morta, perquè sempre quedaven escapçades abans. El mancomunitat quants anys va durar? L'autonomia de la República va durar 2 anys. 2. Solament el govern de la Generalitat l'any 34 i dissolució del Parlament. Aleshores, ara és quan n'hi ha hagut el període llarg suficientment com per dir amb això ens en sortim? Amb això que tenim ens en sortim? O no ens en sortim? I ara és quan, generalment, el gruix de la gent està, i del catalanisme està arribant a la conclusió de no ens en sortim. Però això no era així fa 5 anys, com saps? O fa 10 anys, no era així, no era així. El que es pensava era que es podien aconseguir, que no era això el que es volia, com a etapa definitiva, final i absoluta, però bueno, l'etapa definitiva, final i absoluta era com anar al cel, o sigui, al final anirem al cel. Exacte. I això quan ha passat? Doncs l'any 2006 es va aprovar l'Estatut, el seu fracàs quan es va produir? L'any 2009? Perdó, l'any 2010? Perdó, no, 2009, 2009. 2010, 2010, 2010. No, la sentència de 2010. La sentència de 2010. Sí, fa any i mig. Fa any i mig, és que és tot molt... Però això en què estem ara? En un canvi, en una situació de canvi de paradigma, de canvi de plantejament, de canvi de situació. I en aquesta situació de canvi és on venen totes aquestes coses, és normal. O sigui, que n'hi hagi divantors, que n'hi hagi fractures, que n'hi hagi línies de força diferents, perquè és un canvi respecte a una trajectòria històrica del catalanisme fracassada de més de 100 anys. Això no és cap gir en un dia. Fins ara només hem parlat d'independència, pràcticament. Jo volia preguntar a veure què en penseu de la qüestió social, la reforma laboral que ha de venir, etcètera, etcètera. Vull dir, que no ens limitem sols a parlar d'independència, perquè mentrestant, per el que estic escoltant, va per llarg, mentrestant hem de gestionar moltes coses. No? Què penseu vosaltres? Per exemple, no, mentrestant els espanyols gestionen moltes coses. No, però vosaltres què proposeu com a partit? A Mariano Rajoy sobre la reforma laboral que pensa fer i que imposarà, aprovarà les Corts Espanyoles i el qual el Parlament de Catalunya tindrà res a dir, com n'ha tingut res a dir. No, és que plantegis una cosa. No. Llavors feu propostes o no feu? No, home, a veure, tu has plantejat una cosa concreta. La primera qüestió, el que es dediquem és a desvetllar justament aquestes mentides contínues. I no ho dic pel teu cas. Ho dic per part de que sí que fan l'apariència de com sí, quan no. La reforma laboral, qualsevol legislació laboral, en els últims 30 anys les ha dictat el govern espanyol, les Corts Espanyoles i el govern català i el Parlament Catalunya no tenim res a dir sobre la matèria, res. Per tant, és com si em diguessis, i què penses sobre l'exploració de Mart? Bueno, doncs mira, l'exploració de Mart és que aquí no en fem, sap? És que d'això aquí no en fem. L'exploració de Mart la fan en els altres llocs, aquí no en fem d'exploració de Mart. Per tant, què és el que fem? Denunciar justament això. Segona història, en allò que sí que depèn de nosaltres, les nostres propostes són permanents, de lluita contra la corrupció, de denúncies concretes de corrupció, de reformes legislatives, entre elles per establir la dació hipotecària, que es pot fer a Catalunya, i que en canvi totes les forces polítiques catalanes han decidit que no, que en lloc d'aprovar a Catalunya la dació hipotecària, el que fan és aprovar, fer una comissió d'estudi que fa un any que dura, i quan acabi aquesta comissió d'estudi, fer propostes al Congrés dels Diputats, a veure si el PP en majoria absoluta vol fer aquestes reformes hipotecàries en el Congrés dels Diputats espanyols. Ara, el que no fem és propostes en aquelles matèries en les quals ni el govern de la Generalitat ni el Parlament de Catalunya té res a dir, perquè això és enganyar la gent. Sí, jo és que penso que... A veure, hi ha una crítica molt generalitzada als polítics, que jo comparteixo en part, però jo penso que també que tenim un poble que déu-n'hi-do. És a dir, per exemple, a les últimes eleccions al Parlament espanyol, els espanyolistes van guanyar a Catalunya per majoria absoluta. I això ja no parlem al País Valencià i a les Illes, que estan igual. No? Llavors hi ha hagut un moment que tu has parlat de mobilització. No? I és que, a veure, això t'ho dic gairebé perquè ens donis ànims. No? Perquè és que jo aquesta mobilització no la veig enlloc. És a dir,
És com si un as li van fotent cops i ara és la sentència, ara són els impostos, ara és una altra cosa, no? Hòstia, la gent va votar i vota el que vota i dius, hòstia, com pot ser que la gent voti això, no? Però és que la gent, a més, no surt al carrer. Avui comentaven a la televisió que un senyor d'un poblet ha dit, hòstia, ara jo posaré els meus impostos aquí i no pagaré a Madrid. I jo dic, hòstia, aleluia, tu. Però som un país que realment la gent que us dediqueu a això, la gent que són patriotes, hòstia, ens costa aquest país. Perquè jo dic una cosa, escolta, Espanya cansa, però hòstia, els catalans déu-n'hi-do. Però és que això és així. Jo n'hi ha una cosa que no era, que a més no era català, per tant no referia a Catalunya quan deia això, que deia Churchill, i era que els pobles en democràcia només trien la solució correcta un cop han intentat i fracassat en totes les incorrectes, en totes les equivocades. Aleshores, això és així, és a dir, en una democràcia costa molt canviar i convèncer a la gent. En quant a la mobilització popular que no n'hi ha, home, pues jo crec que sí, i molta. Molta, la miríada d'assumptes, d'entitats, d'associacions, d'agrupacions informals que organitzen xerrades, actes, actes de mobilització, taules rodones, conferències, etc. arreu de Catalunya, és espectacular. Cosa que de tant en tant qualla en alguna proposta, diguem-ne, que mira, que pren. I per tant es converteix en un tema més diguem-ne, més que surt a la superfície. Com ara les consultes, per exemple. Com ara pot ser que sigui la de l'Assemblea Nacional Catalana, pot ser, simplement, pot ser. Però per sota d'això, a tots els pobles, barris, ciutats, n'hi ha un munt de gent treballant, fent i organitzant coses permanentment. I la gent per què vota això? Jo això no ho plantejaria d'aquesta manera, perquè la gent respon a la pregunta que se li fa. I la pregunta que se li fa a les relacions espanyoles és vostè qui vol que governi Espanya? I davant d'això n'hi ha una resposta, el Partit Popular. Una resposta, el Partit Socialista. I una tercera resposta dels catalanistes de no, nosaltres no anem a governar Espanya, anem a influir. Perquè numèricament és evident que no vas a governar Espanya. Per tant, anem a influir. Anem a aconseguir que, bueno, pues fer de gestoria, fer de bons oficis, fer de defensar els interessos de Catalunya, dels sectors catalans, ja després cada partit ja els entén com els vol entendre i de la manera que Déu li dona a entendre o els sectors corresponents. Però quin és el plantejament? Doncs no anem a governar, anem a... Per tant, quina resposta fan? Una resposta que no respon a la pregunta. Conseqüència, per això la gent vota més. Vota més als partits espanyols, o sigui, a PP i al PSOE, per dir les coses clares, a les eleccions espanyoles que no qualsevol de les altres, per una raó, perquè són els que contesten a la pregunta que fan, que és qui vol vostè que governi Espanya. Com que la resposta catalana és uns volem el PP, altres volem el PSOE, però no ben bé perquè governi, sinó perquè no governi l'altre, perquè després ve aquesta segona història. Com que d'allà vindran els pals, vindran els retrets, vindran les humiliacions, vindran els saquejos i vindrà tot el que ha vingut sempre, no, pues fem allà el que sigui el menys dolent. Votem pel policia dolent, pel policia bo, perquè si no tindrem el policia dolent. Per això la gent vota en aquestes. Però per una raó, perquè la gent de Catalunya porta 100 anys rebent el missatge de que allò que es pot fer és influir en Espanya a efectes de preservar l'autogovern o a efectes d'aconseguir l'autogovern. Per tant, vota segons aquests paràmetres. Però jo no em de... Jo, vaja, a veure, jo no em dedicaria, si no penses que això és possible, que val la pena i que és assolible. O sigui, és que no té sentit pensar una altra cosa. O sigui, no té sentit dedicar-te si penses una altra cosa. Si el que penses que això no li ha res a fer i tal, doncs escolta, pues mira, per defensar causes perdudes, com els ossos de l'Àrtic, en vista del canvi climàtic, pues no sé, no es tracta d'això. O sigui, és un projecte possible i és un projecte que, a més, té... Mireu, comparem les coses amb una certa... I perdoneu que m'allargui una miqueta, però comparem... Jo he estat mirant el dia a dia, de si m'has fet això, m'has fet l'altre, què han fet amb aquesta història. Mirem una certa perspectiva d'anys. I una perspectiva d'anys era que fa 10 anys el clam universal a Catalunya dels catalanistes era volem un nou estatut. Era l'estatut. Igual que fa 30 anys, igual que fa 50, igual que fa 90, igual que fa 110. És volem l'estatut. Recordeu quan va començar això, que el PSOE, els socialistes van fer unes pancartes que deien volem l'Estatut, que era tot com si anéssim a fer un rodatge d'una pel·lícula d'època. Ara ja no es planteja en termes. El fet de dir, no, a veure, dins d'Espanya es poden aconseguir coses. Recordeu que és el que es defensava. Per part de Convergència, per part d'Esquerra, es pot aconseguir la gestió dels aeroports, es pot aconseguir un concert econòmic, una cosa semblant amb això, es pot aconseguir allò que les competències siguin exclusives, que no puguin arrenar-se les competències, tot allò que es pretenia fer amb el nou estatut. Perquè no ho feien per a dir, és que això, perquè fracassi, ho feien pensant que això podia funcionar. El problema és que quan això ha fracassat, han continuat en la mateixa línia.
I ahí és quan, com que justament ja en l'àmbit, diguem-ne, intel·lectual, cívic, popular, sobretot, ja ha quallat el fet que a Espanya no hi ha res a fer i que Espanya roba, que recordeu, fa 10 anys l'espoli fiscal que era un debat acadèmic. Un debat entre Ramon Tremosa, Castells, Elisenda Palosier, és un debat acadèmic. Ara no és un debat acadèmic. Doncs això és el que va transformar les coses i canviar les coses, però no canvia d'un dia per un altre. M'agrada, és el que passava. Perdona, tenim una paraula demanada. Intento ser molt, molt ràpid. La direcció de màrqueting del bipartit de Convergència i Unió va treure el producte pacte fiscal i la gent l'ha comprat majoritàriament. Pot ser que formi part del procés històric de dir hem passat per tota el viacruci de l'Estatut i ara ens tocarà passar pel del pacte fiscal. Però evidentment tots crec que tenim clar que ens tancaran la porta dels nassos una vegada més. Què creus que passarà en acabat? I després et volia demanar opinió sobre la campanya aquesta del Diem Prou, la teva opinió sobre el tancament de caixes de facto per la societat civil, i també et volia demanar sobre l'Assemblea Nacional Catalana. Param. Gràcies. Nosaltres en un... No, un moment, a veure, no. Està bé la primera, perquè ja... La segona, per això ho volia haver dit abans, perquè si no, quan estàs a la tercera ja t'has oblidat de la primera. A veure, començaré per l'última, que és la més ràpida, que és la més recent. L'Assemblea Nacional Catalana, home, a veure, és una cosa que està per desenvolupar. Nosaltres la veiem en simpatia, com a solidaritat la veiem en simpatia, el fet que hi hagi una organització cívica, popular, horitzontal, no depenent dels partits, i la seva credibilitat dependrà d'això. La seva credibilitat dependrà justament de si efectivament no està al servei de l'estratègia política concreta d'un partit, sinó de la independència de Catalunya com a tal. Segona qüestió, havies dit... Campanya del Diem Prou té el problema, no, té el problema del tancament de caixes, és a dir, nosaltres precisament per aquesta raó, acaba de votar el Parlament en contra d'això. Sí, però el fet de que sigui la societat civil, siguin uns empresaris d'un poble, sí, sí, que diguin, ei, prou. No, si nosaltres els hem donat suport, o sigui, els hem donat suport no només això, sinó que hem presentat en el Parlament la proposta que es va votar fa... ahir, perdoneu, no, estem avui, no, la setmana passada, que es va votar la setmana passada en contra, vam votar en contra i ja està. No ho sé. No ho sé perquè és molt complicat de fer-ho. És a dir, la nostra proposta en aquest sentit era, i això també ho estem presentant als ajuntaments, és el fet que això es faci per part de les administracions públiques. És a dir, que sigui la pròpia Generalitat, que és el que presentàvem al Parlament, i que siguin els propis ajuntaments, que siguin les administracions públiques les que facin això. Amb les retencions d'IRPF, amb l'IVA, amb Seguretat Social, que a més estem parlant de quantitats importants, que siguin els que ho ingressin l'Agència Tributària de Catalunya i per tant no ho ingressin en el Ministeri d'Hisenda, posant-hi l'administració pública al davant. Que n'hi ha iniciatives individuals, empresarials, fantàstic, però pensem que amb això són les institucions les que han de servir, diguem-ne, com de, diguem-ne, d'escut. Perquè si no es poden trobar en una situació com la de les plaques de les matrícules. Durant, això va ser, però això va ser quan el 97, 98, quan es va establir, no? Les plaques aquestes. No, ho dic perquè, clar, és que aquí tot és... fa com 15 anys. Han aconseguit Convergència en el període PP o el període actual, o Esquerra en el període PSOE o el període final PSOE-Convergència modificar això? De cap de les maneres. Per tant, no, que la gent s'hi posi unes pegatines. Vale, doncs llavors la gent es posa unes pegatines, llavors és que la pròpia gent la que assumeix el risc de ser multada, de que t'atornin el cotxe, de que t'ho multi, de que t'ho facin treure, etc, etc. És a dir, nosaltres creiem que, com a polítics, precisament, que això és absolutament irresponsable. És a dir, que són els polítics, per tant, són les institucions polítiques, els ajuntaments, els consells comarcals, les diputacions, la Generalitat, les empreses públiques, les que han d'assumir el cost que implica un trencament de legalitat, com és plaques matrícules, com és no ingressar els impostos ni les cotitzacions socials a l'Hisenda Espanyola. Per tant, tot el nostre suport, i el nostre suport també jurídic, ara. Nosaltres políticament ho defensem, ho hem plantejat en el Parlament diverses vegades i no hem tingut el més mínim ressò, és a dir, no hi ha ningú que li hagi donat, suport. I n'hi havia una altra, una primera, que deies? Què passarà quan ens tanqui la porta als nassos amb el pacte fiscal? Doncs pues que s'inventaran, jo crec que s'inventaran una altra cosa. Sí? Sí, mira, per exemple, jo ara que estic aquí una mica creatiu, pues, si vols m'invento una. Oi que n'hi ha una prioritat per Catalunya? Però n'hi ha una prioritat ara, i és evitar que la Generalitat entri en fallida, que sigui controlada per l'Estat, que sigui desballestada, que hi hagi un governador civil que imposi les decisions, que sigui intervinguda, que és el que Convergència està llançant en l'últim temps, i amb suma d'Esquerra aquests plantejaments. Això és el més important, perquè hem d'evitar aquesta situació. Vale? Pues, oi que n'hi ha una cosa molt més important encara, que si Catalunya no desaparegui,
Doncs abans de la independència hem d'aconseguir revertir el canvi climàtic. Perquè si pugen les aigües i resulta que gran part de Catalunya queda sota les aigües, especialment tota la plana, totes les zones litorals, això suposa que afecta a tres quartes parts de la població catalana i per tant com podem obrir un procés d'independència amb un canvi climàtic que va pujar les aigües del Mediterrani? Primer, el canvi climàtic. Escolta, el pacte, el concert econòmic ja estava en l'Estatut, això ja va fracassar amb l'Estatut. Ja va fracassar. El que es fa ara, era el primer inclús. El primer, no, el pacte, no el concert econòmic, però sí un sistema de finançament, perquè aquí tothom s'oblida també moltes vegades de que això, o sigui, en el seu moment, el primer estatut, el que deia era que el finançament de la Generalitat es faria per una mitjana entre el tant per cent de la població i el tant per cent del PIB de Catalunya respecte al conjunt de l'Estat. És a dir, que de tots els impostos recaptats a tot l'Estat espanyol, la Generalitat rebria un percentatge mitjana entre les dues coses. Això s'ho va carregar la LOFCA al cap d'un any. I encara està en el text vigent fins l'any 2006 de l'antic estatut. Llavors això ja va fracassar amb l'antic estatut, amb el nou estatut, el concert econòmic. Llavors llancen una cosa nova, sempre per la mateixa qüestió, que és la de, que és el paradigma, que és, el paradigma és no sortim-nos d'aquesta situació. Per tant, voteu-nos, perquè així el que farem serà protegir-vos, el que farem serà evitar que les coses vagin tan malament. I llavors, i amb això se'n van a les eleccions. Oi que seria, oi que no sé què és horrible, oi que allò que volia fer el PSOE, el PP, el govern espanyol era horrible? Bueno, doncs ara hem aconseguit que en lloc de ser horrible al 100%, sigui horrible només al 80%. Voteu-nos. Perquè si no tindreu el 100% horrible. Voteu-nos perquè així tenim el 80% horrible. Llavors ja s'empescaran una de nova. O sigui, només... No, no, escolta, a veure, políticament, només, només en el cas de que anar-hi contra la independència sigui castigat electoralment, farà que els partits es desplacin cap a l'independentisme. Si mentre continuem venent els mateixos productes a la botiga funciona bé, perquè has de canviar. El canvi l'has de fer en el moment en el qual resulta que la botiga comença a que altres botigues que venen altres productes comencen a anar millor i a que la teva comença a baixar la clientela perquè resulta que no ofereixes un producte, sinó que ofereixes el contrari. Mentre això no passi, no hi haurà aquesta, no hi haurà aquest canvi. És a dir, no n'hi haurà una, un canvi del catalanisme autonomista a l'independentisme. En la línia de la mobilització d'aquesta àmplia base social independentista que sabem que existeix, hi ha algunes iniciatives força interessants, com per exemple la dels municipis per la independència, la dels economistes per la independència, ara recentment la dels pagesos per la independència. No seria interessant potenciar des de la societat civil i fins i tot des dels partits la creació d'iniciatives similars en tots els sectors, començant doncs, pels jubilats, com el meu cas, o qualsevol professió, qualsevol activitat, qualsevol sector social per la independència, i que d'aquesta manera tota la gent independentista estés, s'hagués compromès, diguéssim, amb un d'aquests moviments per anar avançant, per veure si el 2014 ho aconseguim? Sí, ràpid. Sí, sí, totalment d'acord. I no només això, sinó el fet també d'anar-hi prenent el control o sent la minoria amb la qual s'ha de comptar i per tant anar prenent el control de les institucions existents. I en aquest cas estic parlant de sindicats, d'agrupacions empresarials, d'entitats cíviques de tota mena, de col·legis professionals, etc etc. És a dir, allò que va fer, sí, perquè aquí està tot inventat, sí, però no en els altres països, a la pròpia història de Catalunya, allò que va fer que passés a ser el catalanisme autonomista hegemònic a principis del segle XX, per finals del segle XIX i principis del segle XX. El fet de que anava prenent el control de totes aquestes institucions. És a dir, primer n'hi ha, i els processos sempre són els mateixos, o sigui, primer n'hi ha un procés, diguem-ne, en la que primera cosa que s'assoleix, si no s'assoleix aquesta, ja, deixem-ho córrer. Però aquesta, afortunadament, està sòlida. El primer el que s'assoleix és, diguem-ne, l'hegemonia intel·lectual, l'hegemonia de projecte. Cosa que Catalunya ja està sòlida i que fa 5 anys o fa 10 anys no ho estava, perquè ni es plantejava moltes vegades, que és la de dir no hi ha cap altra sortida que la independència, i la independència no és que ja és que m'agradaria, és que no hi ha cap altra opció, i a Espanya no hi ha res a fer. Això ja està sòlid. És a dir, ara ja no hi ha ningú que defensi a Catalunya, que és millor per a Catalunya estar dintre de l'Estat espanyol. No. No defensen que és millor. El que defensen és que la independència no, perquè tal, perquè tal, perquè qual. Però el que no defensen és que això és bo. O sigui, com a proposta positiva,
Mira quins matisos, respecte al que deia fa 5 anys o fa 10 anys, que sí que eren propostes en positiu, sí que era dir, és bo per Catalunya, és bo pels interessos dels catalans, és bo estar en Espanya, perquè tal, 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 no sé què, no vaig anar a repetir els eslògans de fa 10 anys. Però ara ja no, ara ja no defensen que és millor, el que defensen és que la independència crea problemes, divideix la societat, és inviable, no es deixaran, etcètera, desestabilitza, quan hi ha una crisi no es pot plantejar la independència, quan hi ha canvi climàtic no es pot plantejar la independència, quan plou no es pot plantejar la independència, quan fa sol tampoc. Però sempre és un no. O sigui, ara, en aquest sentit dic hegemonia intel·lectual, i ara trobes articles a La Vanguardia dient que dintre d'Espanya l'aeroport del Prat es pot gestionar. Per dir un detall. Detall important, econòmicament important. Però per dir un cas concret, fa 5 anys sí, fa 5 anys sí que defensaven que això era perfectament possible, i home, i sobre el paper ho és, però ara ja no n'hi ha ningú que digui que això es pot assolir dintre de l'estat espanyol. Això té una resposta fàcil, ens porta aquí està el govern. Bueno, vale, però el que vull dir és que l'hegemonia intel·lectual està aconseguida. L'hegemonia intel·lectual en el catalanisme. En el catalanisme, és a dir, el catalanisme en aquests moments, i això cada vegada més s'està convertint-se en que catalanisme i independentisme està convertint-se en la mateixa cosa. És a dir, aquelles persones. Una altra cosa és el catalanisme verbal, estil que pugui dir, jo que sé, me'l pone el Fraga, jo també soc catalanista. Això, en pau descanse, i en glòria es digui el nostre senyor. Però això ja s'ha aconseguit. Segona línia, segona història, l'hegemonia social. I l'hegemonia social és on és mobilització popular i on venen totes aquestes coses. I l'última, o sigui, la cirereta del pastís, però que és imprescindible si vols independència política, perquè si no, de què estem parlant, és l'hegemonia electoral i com a conseqüència governamental. Un canvi qualitatiu molt important que he observat jo és que ja comença a haver-hi, que no havia passat mai, independentistes que no ho són allò per patriotisme, per sentiment, sinó per interès. Però també és com a conseqüència d'això, i a més en aquest tema sí que voldria subratllar una cosa, en aquests últims anys tot aquest canvi no l'han generat ni l'han produït els partits. Ni Convergència, ni els partits, els que es poden identificar com a tals, és a dir, Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya. Ha estat un moviment fora dels partits. Moltes vegades amb gent de partit, sobretot a nivell local, comarcal, etc. Però sense que fos ni llançat. O sigui, qui ha estès la qüestió de l'espoli fiscal, robatori fiscal, etc., de manera que sigui un tema conegut arreu per la població? No com a propaganda governamental, ni del govern anterior tripartit ni de l'actual. Mireu com, per exemple, quan hi ha temes en els quals la gent no s'hi posa, quan dic la gent vull dir la gent de peu, és a dir, aquestes mobilitzacions, entre elles les consultes, etc., quan són temes en els quals no ens hem posat, els que estàvem en el seu moment amb això, o els que esteu ara, ningú fa aquesta defensa o aquesta ofensiva ideològica sobre el tema. Per exemple, les ambaixades catalanes, les ambaixades entre cometes. Heu vist que en algun moment del govern anterior, o el govern de CiU anterior, o el govern tripartit, o l'actual govern, estigui fent una pedagogia i una explicació de per què són necessàries, per a què serveixen, quins beneficis en donen, etc. etc. No. I com que des de la societat civil ningú ho està fent, perquè no és un tema que hàgim agafat com un tema prioritari, l'únic discurs que hi ha és que això és malbaratament de recursos, que això és una cosa que no cal per res, que això és que col·locar amics i coneguts, i que per tant amb això la línia espanyolista, que és arguments en contra, efectes de carregar-se. I la línia de CiU, que és admetre que es carreguin. Però per què? Perquè ningú té ni idea de què es dediquen aquestes delegacions. Perquè ningú ha fet pedagogia de què es dediquen aquestes delegacions. Perquè des de les pròpies entitats cíviques no se n'ha fet, perquè no s'han dedicat a això, i perquè des del govern els partits no ho han fet. Ni els que les van crear, que va ser CiU, ni els que les van ampliar i estendre i donar-li sistemàtica, que va ser Esquerra, ni l'actual CiU, no ho fan. Aleshores, són dos camps que jo crec que clarament diferenciats, però que sense que les dues coses vagin conjuntament, amb ritmes evidentment diferents, amb tota la complexitat que genera, però sense que n'hi hagi les dues coses, això no va endavant un procés d'independència, com s'ha vist a tot arreu. Donem pas a les dues últimes paraules demanades, a Pere, al company. Bé, jo, més que fer-te una pregunta, jo el que voldria fer és una valoració de tot el que hem estat exposant. Jo he fet una valoració respecte a quina és la situació, més o menys, sense ser pretensiós,
de l'independentisme actualment. Des de fa, podem posar 10 anys, un termini molt curt, fins avui penso que s'ha donat una resposta independentista a molts nivells i sobretot també, com heu apuntat vosaltres, molts de vosaltres, a nivell social s'han donat moltes respostes de caire independentista. A nivell sectorial també, com deia abans el Salvador, doncs ha fet tota una descripció de molts moviments sectorials els quals s'han anat manifestant cada vegada més independentistes al carrer. La manifestació del 10 de juliol del 2010, tot això ha anat variant. El que vull significar és que tot això ha anat variant des de fa com a mínim 10 anys al carrer es nota i es veu. Aquesta sensibilitat existeix. El que a mi em sembla que l'objectiu immediat més proper ha de ser que realment aquest independentisme tingui a nivell del Parlament, a nivell institucional, tingui una força política que realment se'l cregui i el defensi. I no estic fent propaganda, és que m'ho crec i ho valoro així i jo estic realment intentant col·laborar en aquesta lluita. I penso que fins que això no ho tinguem és el cavall de batalla, el fort, on s'ha de posar més esforç. Perquè, tal com deia també l'Alfons, tots els autonomistes ens estan donant la volta a nivell polític i a nivell social, estan donant la volta i estan venent la truita que a ells els interessa. I una frase que més o menys podria resumir aquesta postura de les forces polítiques que autonomistes és de que ara no toca, que és ja famosa, però que continuen donant-li voltes de que doncs ara no és el pacte fiscal, ara és tal cosa i anirem canviant-li el nom per tal de no enfrontar-se aquestes forces polítiques a aquest canvi, que realment políticament és l'única solució que hi ha. I penso que aquesta basculació entre la mobilització social i la responsabilitat política, que n'hi hagi aquesta via de connexió i que sigui realment, doncs en aquest cas, si ho defensa solidaritat, la via de la independència, doncs el que ha de fer és esforçar-se encara més en ser més clara. No sé si és possible o hauràs de cridar més, però penso que sí, que s'està fent d'una manera responsable, per exemple, doncs, a nivell institucional, com a l'últim exemple, és la defensa dels pressupostos de l'Estat propi, que s'està defensant doncs, a nivell institucional amb números i amb arguments. Penso que simplement el que volia dir era això, que s'ha de fer aquesta valoració entre la responsabilitat política i realment el que ja existeix, que és molt i és molt positiu a nivell social, a nivell independentista. No sé si vol fer algun... Sí, un matís respecte a això, no ben bé d'això, però sí amb un parell de qüestions amb això, que és, clar, què implica això? Perquè, clar, no és gratis. És a dir, agafar una línia d'independència com a eix conductor i, per tant, com a nucli central de les propostes polítiques no és gratis. És a dir, té represàlies, té costos. Perquè passen coses. I us poso dos exemples. Quan va sortir la sentència de l'Estatut? La sentència de l'Estatut del Tribunal Constitucional ja quedava clar que la immersió lingüística estava liquidada. Estava condemnada. Faltava la liquidació. Després d'això, el que hi ha són 5 sentències del Tribunal. 3 sentències primers, 2 després del Tribunal Suprem, que van ser just als pocs dies de les eleccions al Parlament de Catalunya. Nosaltres vam ser els únics de solidaritat que van dir en el Parlament el que això implicava. Totes les forces polítiques el que van dir és que no passava res. Que no passava res. Que això afectava 5 famílies i que només que a 5 famílies se li hauria de fer una atenció i s'ha acabat. I que les sentències no deien el que deien. Quedem en solitari. Perquè tots s'agafen a la línia de no passa res. Un cop passen els mesos, què passa? I ara estem parlant del mes de setembre, és quan ja es fa públic, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, en funció d'executar la sentència, li diu a la Generalitat, escolti, en 2 mesos digui'm vostè com ha modificat el sistema perquè el castellà sigui llengua vehicular a les escoles a Catalunya, perquè s'ha reintroduït com a llengua vehicular, que és l'expressió que utilitza el Tribunal Suprem, reintroduir, i que les explicacions que vostè em dona de que tots arriben, saben català i castellà al final del cicle educatiu, no m'importen. El que m'importa és que apliqui la sentència.
Això queda suspès per les eleccions, perquè sempre en aquest tema hi ha una certa tradició judicial de no tractar, no fer decisions, diguem-ne, de gruix polític públic gran en període electoral, preelectoral, i ara s'ha tornat a reprendre. Nosaltres som els únics que hem presentat, que hem dit, això significa tal cosa, i això significa que volem que el català sigui l'única llengua vehicular a les escoles de Catalunya, com vostès diuen, doncs posem-ho la llei, perquè no n'hi ha cap llei que ho digui. És que no n'hi ha cap llei que ho digui. L'Estatut del Parlament, el que deia era que el català seria la llengua, es deia com a la llengua d'ús normal i prioritària. El Tribunal Constitucional es va carregar la paraula prioritària, però van tenir la de llengua d'ús normal com a vehicular. Això no vol dir que sigui l'única llengua vehicular, vol dir que és la llengua d'ús normal com a vehicular. Res més que això. La llei d'educació de Catalunya, que van aprovar tots els partits del tripartit i de l'oposició, en aquest cas de CiU, la legislatura anterior, no ho diu. No ho diu. I quan nosaltres presentem una proposició de llei per a que això s'estableixi d'una manera clara i expressa, català única llengua vehicular, què fan els partits en el Parlament? CiU, PP i PSOE, el que fan és bloquejar que sigui una iniciativa popular, en la qual expressament CiU, PP i PSOE el que voten és dir que establir que el català sigui l'única llengua vehicular a les escoles de Catalunya no és competència de la Generalitat i és contrari a la Constitució i l'Estatut. I això és el que voten en el Parlament. I quan, al bloquejar-se l'iniciativa legislativa popular, el que fem és presentar-ho com a proposició de llei, tots els partits presenten esmena a la totalitat, inclús Esquerra, que ha presentat esmena a la totalitat. Per a que no es digui que el català és l'única llengua vehicular a les escoles, excepte l'ensenyament d'altres llengües, com era l'espanyol, com era l'anglès, sinó perquè continuï dient la llei el que diu ara, que és la seva esmena, que és la llengua d'ús normal com a vehicular. Això és el panorama que ens trobem. I tots miren cap a una altra banda com si no passa res. No, doncs passa, i continuarà passant, i ara el procediment judicial s'ha tornat a posar en marxa, fa molt poc, el PP ja sabem que pensa sobre aquesta matèria per establir-lo, etcètera, etcètera. Al davant d'això hem tingut els responsables de Convergència que ens han demanat que ho retiréssim. Parlo ara de passadissos, situacions així, els responsables del govern, amb l'argument de, escolteu, és que això, és que el que hem de fer és passar com sigui aquest període, el que hem de fer és passar-ho. I per tant, si ho plantegem en termes de confrontació oberta, perdrem. Per tant, el que hem de fer és, perfil baix, retireu aquesta proposició de llei, per això us hem presentat esmena a la totalitat, per això no hem permès que sigui una iniciativa legislativa popular per el que implica mobilització popular, retireu-la, i fem com si, perquè l'única forma de tenir el català en la pràctica com a llengua vehicular a les escoles és no dient-ho. Que és com s'ha tingut tots aquests anys. No, compte. A veure, no és tan absurda. Jo no m'enric d'això, perquè sembla una posició molt tràgica. I també les persones, en aquest cas que ho plantejaven, a mi, per mi, per nosaltres tenen credibilitat. Perquè així és com ha funcionat. O sigui, durant els anys 80, 90 i primera part, fins ara, si hi ha hagut el català com a llengua vehicular a les escoles, era per pràctica. No perquè estigués establert legislativament, ni l'Estatut antic, ni l'Estatut nou, ni la llei d'educació, ni res. Era una situació de facto per circulars, per coses d'aquesta mena. El problema és que això arriba un moment que fracassa. O sigui, arriba un moment que ja l'ofensiva espanyola li diu ja s'ha acabat la broma, ja s'ha acabat això, i per tant, estem en Espanya a l'escola d'espanyol. I a més, llibertat d'elecció per als pares, en fi, tota aquesta ofensiva ideològica. Al davant d'això caben dues coses. Una, la posició de Convergència i d'Esquerra, i dels socialistes, en aquesta línia d'iniciativa. Papers va per uns altres camps, que és la de dir, fem com si no passa res. Acotem el cap, arrosseguem els peus, fem el mínim possible perquè ja escamparà. I arribarà un moment que aquesta pluja forta de la majoria absoluta del PP ja desapareixerà. I per tant, passem aquest tràngol de la manera més discreta possible. La solidaritat no, és la de dir, plantem cara i enfrontem-nos, perquè això no funciona. És a dir, si això funcionés, escolta, si es pogués mantenir el català com a llengua vehicular a les escoles sobre la base de mirar cap a una altra banda i xiular cap al cel, ja ens uniríem amb això. El problema és que veiem que això no funciona. O sigui que l'ofensiva espanyola és real, política i legislativa i judicial, i que com a conseqüència, mirant cap a una altra banda, com si no passa res, no aconseguirem res. Bueno, doncs hem obtingut, doncs en aquesta hem aconseguit, en la proposició de llei, hem aconseguit el rècord de que s'han presentat esmena a la totalitat. Tots els partits polítics, des de Ciutadans fins a Esquerra, tots, que s'han presentat esmena a la totalitat. Per tant, clar, quan resulta que Esquerra i Convergència no donen suport ni estan d'acord en establir amb rang de llei que el català sigui llengua vehicular a les escoles o a permetre que la gent pugui recollir signatures per una iniciativa legislativa popular, perquè llavors ja la cosa se surt del control,
quina unitat d'acció vols que hi hagi. Quan estem parlant d'un tema com aquest. Donem pas a l'última pregunta i us demano brevetat. Sí, jo per acabar volia fer una pregunta menor que no és de gran plantejament polític, sinó una mica d'estratègia en aquest sentit de la necessitat d'aquestes tres hegemonies intel·lectual, popular i política per avançar en aquest camí. No és un error o no és simptomàtic o no és... distreu la mobilització popular que la gent que l'ha encapçalat o la gent que s'ha donat a conèixer d'una manera popular per encapçalar moviments populars a favor de la independència, com els referèndums que es van fer des d'Osona fins a Barcelona, etc, etc, acabin encapçalant llistes polítiques per fer aquesta intervenció parlamentària, política també necessària, però no només ha passat en el vostre cas, des del cap de llista fins a tu mateix, sinó en les últimes eleccions va passar Esquerra Republicana amb una persona que havia encapçalat un moviment popular que va funcionar amb èxit, com va ser les consultes sobiranistes a la ciutat de Barcelona. Jo crec que no, jo crec que no, entre altres coses per una raó. Primer, que això d'encapçalar és una paraula molt enlairada. O sigui, si les consultes van funcionar bé, precisament va ser perquè no estaven encapçalades per ningú. Però hi havia algunes persones... Hi havia persones que tenien més visibilitat, que organitzaven més segons quines coses, etc. Però van promoure... La mobilització sí, però vaja, però tot el procés de consultes va promoure moltes cares noves, no continuaré aquí també més noms, a banda dels que has dit, però moltes cares noves en aquest mateix procés de consultes. I la segona, perquè recordeu què va passar la vegada anterior? La vegada anterior, en la que va haver a Catalunya això, que va ser en els anys 80, però hauria de ser la transició, com va ser la Crida. És a dir, va haver també una entitat, la Crida de la Solidaritat, Defensa de la Llengua, Cultura i Nació Catalanes, que va suposar molta actuació de carrer, molta actuació de conscienciació, i que en un moment determinat aquelles mateixes persones van pensar amb això, sense que tingui transició institucional, sense que tingui transició en partit, queda coix. Per tant, què van fer? Alguns van entrar en Convergència, com ara David Madí, altres van entrar en Iniciativa, com ara Jordi Sánchez, i el gruix el que van fer va ser prendre el control d'Esquerra. Esquerra era un partit en aquell moment que estava bastant desballestat, molt de l'antiga generació que no acabava de connectar amb les noves, i el que van fer va ser el control d'Esquerra. És a dir, el fet que de l'activisme cívic es passi al camp polític-partit és un procés natural que sempre s'esdevé. El que jo crec que és necessari quan això passa és que aquelles persones que fins a aquell moment estaven en això ja no ho facin, la primera part, i que deixin pas, com a conseqüència, a noves iniciatives, a nous lideratges, a noves cares, a nous plantejaments, perquè no estiguin aquests moviments cívics i populars sotmesos a una dinàmica de partit que per força és diferent, per força té un caràcter diferent. I en quant a l'altre tema, també n'hi ha una altra qüestió relacionada amb això. Nosaltres aquesta qüestió no la pensàvem, i quan dic nosaltres vull dir Uriel Bertran i jo i moltes persones que estaven, perquè ja n'hi havia com 20 i pico mil apuntades per fer-ho, nosaltres el que pensàvem era, un cop les consultes van funcionar bé i ja està, ja estaven en la recta final, perquè era només Barcelona, perquè quedava pendent i res més, que llavors ja s'havia de passar al pas d'un referèndum oficial. Per això també estàvem promovent des de l'any 2007, això en l'àmbit, diguem-ne, més intel·lectual acadèmic, una llei de referèndums al Parlament de Catalunya, que al final es va aprovar a l'any 2010. Perdoneu, perquè ara ja... Sí, a l'any 2010, exacte. Però no, és que va durar, com totes les qüestions de transformació, en aquest cas sí que Esquerra s'ho va prendre seriosament, ho va tirar endavant, també va haver trasbalsos, canvis de consellers, etcètera, etcètera, total. Socialistes van posar tots els pas a les rodes possibles i algunes impossibles, i va durar pràcticament 4 anys l'elaboració d'aquesta llei. Quan la llei es fa, el que vam intentar va ser promoure un referèndum oficial. I aquest referèndum oficial, sobre la base d'Iniciativa Popular, és el que tots els partits, Esquerra, Convergència, Iniciativa, Socialistes i PP, van tombar en el Parlament, igual que han fet ara respecte a una Iniciativa Popular respecte al català a l'escola com a llengua vehicular única. Perquè també hi ha aquesta segona part, i aquest és un dels punts que crec que és important per a un moviment de transformació com és l'independentista a Catalunya, que és el caràcter de molt limitat que té la democràcia que patim. En aquest cas dic que patim. És a dir, són 30 i escaig anys, els partits s'han acostumat a viure molt bé, i per tant el que menys volen és que es moguin les coses.
Per tant, que la gent voti cada 4 anys i prou. Sobretot el que siguin iniciatives, referèndums, iniciatives populars, iniciatives legislatives... No. No. I aleshores defineixin i arriben a votar coses tan com aquestes, en les quals se diuen que de cap de les maneres. Quan això ho bloquegen, que no era fer un referèndum sobre la independència, el que bloquegen és permetre que la gent recollís signatures per demanar-ho. Llavors és com vam dir, bueno, està clar que o fem competència electoral o la transformació dels... És a dir, només si els partits s'hi troben, els partits del catalanisme, que són fonamentalment Esquerra i Convergència, Convergència i Unió, i en gran part també Iniciativa. Només si es troben amb una tensió electoral independentista, només llavors és quan canviaran de paradigma. Si no, no. Perquè té un cost, i això m'ho he deixat abans de dir-ho, implica moltes coses, eh? Això implica, per exemple, en aquests dies s'ha sabut els diners que en els últims anys Convergència i Unió ha aconseguit la llei de pressupostos de l'Estat, i estem parlant d'un milió d'euros un any, un milió d'euros i mig l'altre any, xifres d'aquesta mena, per a finançar l'escola de negocis que havia muntat el senyor Mascolell a Barcelona. Això està a la llei de pressupostos. Perquè això també implica una cosa. És a dir, si vas per aquesta línia, oblida't d'aconseguir diners en la llei de pressupostos del PSOE o del PP per a que Mascolell munti una escola de negocis. Cosa que crec que és positiva, que munti una escola de negocis. Oblida't de que tinguis tal partida pressupostària perquè la carretera de no sé què s'ampliï. Oblida perquè es faci no sé què, perquè les muralles de Montblanc siguin restaurades. O sigui, oblida de tot allò. Oblida't de consorcis, consells d'administració, entitats autònomes, oblida't de tota aquesta història, perquè el tractament serà a l'enemigo ni agua. I clar, estem parlant de dos partits, Convergència com Esquerra, que són partits que han constituït aquest règim, que han constituït aquesta generalitat, aquesta autonomia, que són els que van governar els primers 8 anys junts, recordeu, amb una hegemonia clara per part de Convergència, però també hi era Esquerra, i que estan acostumats a tot això, que estan acostumats a totes aquestes interlocucions, i que en un moment determinat resulta que tindràs o no tindràs determinats suports socials, cívics, etc., si ets capaç de dir-li a un sector professional, o empresarial, o sindical, o particular d'un senyor en concret, que li puguis dir, pues mira, no, per Catalunya no m'aconseguis res, però mira, aquí un peixet al Cove per a tu sí. Peixets al Cove que a vegades tenen la seva importància, eh? Però clar, el que no pots és pretendre jugar a volem trencar Espanya, però per altra banda volem continuar com si no passés res. I com a conseqüència volem col·laborar amb els pressupostos, parlant de la llei de tropa i marineria, mirant a veure si ara, quan vostès ara aproven una reforma laboral, pues nosaltres no pateixi que ja li votarem que sí, digui el que digui, perquè així mantenim una interlocució. Quan vostès ara, línia de Convergència respecte al PP, quan vostès ara presenten uns pressupostos amb els que no estem d'acord, però no pateixi que ja votarem en contra de les esmenes dels altres, a la totalitat, per mantenir la interlocució, que és el que acaba de fer Esquerra. Aquesta història de mantenir la interlocució té preu. I el no mantenir la interlocució té un preu negatiu. O sigui, nosaltres com a solidaritat, justament per no entrar per ahir, no tenim gent col·locada. En organismes, en empreses, en entitats. No podem dir als nostres regidors, no podem dir a la nostra gent, escolta, mira, doncs ara per a Ripoll, o per a Vic, o per a Horta, o per a no sé què, o per a el sector de l'hostaleria, o per al sector del no sé què, aquí tenim, aquí us portem un just, o una sardineta. Home, volíem un just, s'ha quedat en sardineta, però oi que és millor una sardineta que no res? Doncs aquí tenim la sardineta. Gràcies al papa que us porta la sardineta per sopar, nens. Ah? I Convergència i Esquerra porten 30 anys jugant al peix al cove, a la sardineta o a la ballena, depèn dels casos. Però clar, un milió i pico d'euros cada any per al senyor Mascolell, de cara a una escola de negocis, s'assembla bastant una balena.